La campanya forestal contra els incendis s'avança aquest any per les altes temperatures, que són fins a 5 graus més elevades del que és habitual per l'època. A l'Empordà el terreny està molt sec i en 10 dies ja s'han produït fins a 4 focs. De la Generalitat avisen que si no plou a l'estiu pot complicar-se. Bona nit, amb això comencem les notícies avui, però encara hem de repassar altres titulars, com que comença la campanya d'acollida de cireres. La collita de cireres podria augmentar respecte a la temporada passada. Tot i això, els pagesos es queixen que les grans superfícies els marquen un preu més baix que el de l'any passat, que ha passat de valer 12 euros al quilo a costar-ne 5. Per potenciar la cirera de Terrades, els diferents restaurants de la cuina del vent preparen plats amb aquesta fruita. L'Escola Eduard Bartolí col·laborarà amb l'Institut del Teatre fent que el Centre Barceloní treballi directament amb el de Figueres per preparar els cursos i a part també se'n farà un d'especial per a aquells joves que destaquin en qualitats dramàtiques. Aquesta és la primera vegada que una escola municipal aconsegueix col·laborar amb l'Institut del Teatre. La Unió Esportiva Figueres té l'última oportunitat aquest cap de setmana de quedar líder. Hauria de guanyar a l'Horta a casa i el Ripollet hauria de perdre el camp del Canyelles. Aquest ja serà l'últim partit de la Lliga Regional Preferent. En aquests últims 10 dies a l'Empordà hi ha hagut fins a 4 incendis, 2 a la base militar de Sant Climent Sescebes, un altre a Punta Falconera de Roses i un quart en un camp de Vilamalla. De fet, si no plou, ara per ara el risc d'incendi a l'Alt Empordà és molt elevat. Per això, tot i que encara estem al mes de maig, ja s'ha avançat la campanya contra incendis. Malgrat que aquesta primavera està sent prou plujosa, un hivern molt sec obliga a mantenir l'alerta als boscos. Per això el govern avisa que l'estiu pot complicar-se. El conseller d'Interior, Felip Puig, alerta del perill que hi ha en zones com l'Empordà, on el terreny està especialment sec. Tant a l'Empordà com a les Terres de l'Ebre, i també en una bona part de la plana de Lleida, la situació avui de la vegetació és seca i ja ha molta disponibilitat de vegetació per incendis que podrien arribar a un nombre important d'hectàrees, sobre el centenar d'hectàrees. Les novetats de cara a aquest estiu se centren en millores tècniques i de coordinació d'efectius, amb la integració del cos d'agents rurals del 112, per exemple. En total, 6.500 persones al conjunt de Catalunya, bombers i voluntaris, entre d'altres, per col·laborar a la lluita contra els incendis forestals, més de la meitat originats per negligències o provocats. I les causes principals d'incendis són les negligències, que representarien un 40%, la intencionalitat, que representaria un 22%, els accidents, que representarien un 13%, i causes naturals, que representarien un 11%. L'executiu ha destinat 37 milions a la campanya d'enguany, una despesa un 5% inferior, cosa que ha criticat des de l'oposició. El preu de les cireres als mercats ha baixat un any més. Malgrat les bones previsions d'Unió de Pagesos a l'inici de la campanya, el quilo de cireres ha baixat de 12 a menys de 5 euros en els calibres mitjans. A banda de la crisi econòmica, els pagesos atribueixen els mals resultats al poder de les grans superfícies. A més, l'excés d'aigua és un altre problema en què es troben els pagesos, que provoca una pèrdua de sabor i, per tant, un pitjor preu final. De totes maneres, segons les previsions d'Unió de Pagesos, la collita podria augmentar respecte a la temporada passada. I precisament les cireres són l'ingredient bàsic de la campanya Remena'm la cirera, que té la intenció de posar de relleu aquesta fruita cultivada sobretot a la comarca. I per tal de conèixer la cirera com a producte autòcton, s'organitza una ruta d'un mes de durada pels diferents restaurants que formen el col·lectiu de la cuina del vent. Amb les cireres es poden fer gran varietats de plats, com per exemple aquests. I així ho demostraran 20 restaurants de la comarca amb la campanya Remena'm la cirera. El col·lectiu gastronòmic de la cuina del vent ha engegat aquesta ruta gastronòmica sota aquest lema per reclamar que la cirera ostenti denominació d'origen Empordà, ja que consideren que és un producte de qualitat i fet a la comarca. Per sisena vegada, diversos restaurants de la comarca, més el celler de Can Roca, tindran la cirera com a ingredient principal, creant així una ruta de tres àrees diferenciades: la cirera gastronòmica, la cirereta de la retina i la cirereta del record. Així doncs, gust, retina i record s'uneixen a través de la cuina i d'aquesta fruita d'estiu. A més, els plats increïbles elaborats amb aquest fruit també es podrà degustar al pa que preparen al petit forn del pa de Terrades.
Els restaurants ja han començat a preparar els plats per a aquesta ruta que donarà el seu tret de sortida el proper dilluns 30 de maig i que s'allargarà fins que s'acabi la temporada de la cirera. La campanya Remena amb la cirera també engloba la Fira Mercat de Terrades el 5 de juny i la Fira de la Cirera de Llers el 12. Fem ara una petita pausa per la publicitat i després tornarem per parlar de l'última oportunitat que té la Unió Esportiva Figueres per aconseguir el lideratge. I també parlarem d'altres temes i a l'entrevista avui hem convidat a Jordi Vidal que ens explicarà les seves vivències com a àrbitre d'hoquei professional. D'aquí una estona, fins ara. Amb Gourmet tens una àmplia gamma de productes que porten la varietat, qualitat i la confiança que exigim a la nostra alimentació. Una varietat també en format professional per la restauració i l'hostaleria als centres Gros Mercat. Gourmet, el millor cada dia. Des de fa més de 100 anys, un ànima inquieta recorre el país per ajudar qui més ho necessita. De barri en barri, de carrer en carrer, de racó en racó, aquesta ànima viatgera ha anat invertint tot l'esforç i tot el temps a alleujar les necessitats de milers de persones i contribuir d'aquesta manera a millorar la societat. Sense defallir, conscient que queda molt per fer, aquesta ànima vigorosa pensa posar-hi encara més ganes i recursos perquè moltes altres persones tinguin, en el futur, l'oportunitat de tornar a somriure. I és que una ànima com aquesta, per més que passi el temps, no canvia mai. Obra social La Caixa. L'ànima no canvia. Let's go. El pa acabat de fer. Les fruites més fresques. La carn tallada al teu gust. La marca Star, productes de qualitat. Tot això i molt més ho trobaràs a Baldi. Baldi, és part de Girona. Vingui a descobrir un hotel actual, modern i singular, on trobarà el confort desitjat, equipat amb les més modernes instal·lacions i amb un equip humà que faran que la seva estada sigui el més agradable possible. L'Hotel Rambla és un hotel de nova construcció amb una situació privilegiada. És l'únic al cor de la ciutat. Hotel Rambla. Ens trobarà a la Rambla de Figueres, número 33. Veuré el meu germanet en una tele. Perquè Montepío Girona et garanteix assistència d'embaràs i part. A casa estem en forma. Prevenció de salut familiar amb medicina primària i especialitzada. El pare no es preocupa si es posa malalt. Cobertura mèdica per autònoms. Farem la volta al món. Assistència en viatge 365 dies l'any. Montepío Girona. Et cuidem tota la vida. Amb la teva targeta Comerç i només per fer-la servir guanya fantàstics regals cada mes. Tot això i molt més només per fer servir la teva targeta Comerç. T'ho deixaràs perdre? Demana-la, és gratuïta. L'Escola de Teatre Eduard Bartolí de Figueres oferirà un curs de teatre amb el segell de l'Institut de Teatre de Barcelona. Segons Richard Reilman, en la seva última roda de premsa com a regidor de Medi Ambient i també de Cultura, és la primera vegada que aquesta entitat col·labora amb una escola de teatre municipal oferint un curs d'aquestes característiques. Per primera vegada, una escola de teatre municipal col·labora conjuntament amb l'Institut del Teatre. La nova escola de teatre Eduard Bartolí de Figueres acollirà un curs de desenvolupament avançat de teatre que permetrà aprofundir en les diverses tècniques com ara la vocal o bé el coneixement del cos, entre d'altres. Està dirigit als alumnes més talentosos i amb vocació i està pensat com una mena de formació continuada. N'hi haurà una col·laboració estreta i didàctica sobre com es crea els cursos en el futur i a més també n'hi ha una quota que s'hi desenvoluparà un curs específic
por los más, digan, talentosos, para los que realmente apuntan a la excelencia, que será diseñada una mica como això de las escuelas de baile, cuando los nens o las nenas profesionales comienzan a los 10 años de realmente rebre un entrenamiento específico. Pues això farem a mateixa hora amb el teatre. Repeteixo, som la primera escola de teatre a Catalunya que té aquest acord amb l'Institut de Teatre de Barcelona. Professors de l'Institut del Teatre oferiran monogràfics als alumnes i també en faran produccions. D'altra banda, l'escola Eduard Bartolí també aposta per obrir-se camí i oferirà cursos de teatre a Perpinyà i en català durant la primera setmana d'octubre. Actualment l'escola de teatre acull uns 253 estudiants i 19 professors. Primaris, amb aquest títol, la companyia La Soga, amb direcció figuerenca, arriba al Teatre Jardí de la Ciutat. Dissabte i diumenge es representarà aquesta peça que aborda la violència a les escoles. Els actors i directors han estat als instituts de la ciutat per presentar l'obra primerament i per parlar de la seva temàtica. Mira, primaris, per nosaltres primaris no vol ser en cap cas una reflexió sobre docència ni res d'això. Senzillament trobàvem que aquí hi havia un filó, un tema candent que ningú s'atrevia a parlar. Nosaltres hem agafat el tema i l'hem trucat des de l'humor negre, que és una mica la nostra línia de treball amb la companyia, amb La Soga. Primaris parla no només de la violència a les aules, un tema molt recurrent ara, sinó també de una cosa més profunda, que és la relació, la incomunicació entre pares, entre fills, entre els mateixos alumnes, entre professors. Una mica es busca una mica el cap de turc, que som tots i no és ningú. I com cada cap de setmana arriba a les nostres cartelleres les últimes propostes en cinema. Aquesta vegada nosaltres en destaquem Castor, un film que compta amb la interpretació de dos dels grans de Hollywood, com són Mel Gibson i Judy Foster. ¿Ido? No se ha ido, cielo. Acordamos que es mejor que ya no vivamos juntos. Aquesta setmana s'estrena l'última pel·lícula dirigida i coprotagonitzada per la mateixa Jodie Foster. Es tracta de Castor, on Mel Gibson interpreta Walter Black, un home que intenta fugir de la seva depressió i lluita per refer la seva vida familiar i laboral. ¿Y eso qué es? Un cerebro. Mamá dice que el tuyo se ha roto. ¿Cómo ve? Però sembla que les dificultats no les pot superar fins que es retroba amb el passat. En un altre moment de la seva vida havia estat un executiu d'èxit de la indústria de les joguines i en una ocasió es troba amb una titella en forma de castor. Aquesta li servirà d'ajuda per retrobar la seva confiança. El que le ha entregado esta tarjeta está por prescripción médica bajo los cuidados de una marioneta diseñada para ayudar a crear una distancia psicológica entre él y los aspectos negativos de su personalidad. ¡Wahoo! A petites mentides sense importància, un petit grup d'amics que té el costum de reunir-se a les seves vacances d'estiu ha decidit aquest any no trencar aquesta tradició, malgrat que un d'ells ha patit un greu incident a París abans de marxar. Ja a la platja les seves contradiccions afloren i la seva amistat es posa a prova. Junts es veuran obligats a conviure amb aquelles petites mentides sense importància que tots diem dia a dia. Mi tía me crió. Recuerda todo lo que he hecho por ti. ¡Estarías en un orfanato! A los 16... Sam Taylor Wood porta a la gran pantalla la vida de John Lennon poc abans de la formació de la seva primera banda, The Quarrymen, fins arribar a la creació dels Beatles. La història és biogràfica i està basada en el llibre escrit per la seva germana, Julia Bale. Voy a montar un grupo de rock and roll. El film ens situa al 1955 a Liverpool i ens mostra un jove Lennon intel·ligent i rebel vivint en una família on la seva tieta i la seva mare estan enfrontades pel futur d'ell. A partir d'aquí es mostra com Lennon s'escapa de la situació familiar mitjançant el coneixement del pop i del rock fins que es troba a Paul McCartney, qui es converteix en la seva ànima bessona. ¿Cómo va, Dijoli? Si seguimos adelante, escribamos nuestras canciones. Yo tengo algo. Cuentos, poesías, ya sabes. Le ponemos una melodía y tenemos una canción. ¿Listos?
Avui a l'entrevista parlarem d'esports, més concretament d'hoquei. Ho farem amb Jordi Vidal, que és exàrbitre professional d'aquest esport, l'hoquei. Hola, bona nit. Bona nit. Durant tota la seva carrera ha estat 33 anys dedicat a l'arbitratge. Ha arbitrat fins a 1.300 partits, tant d'àmbit internacional com mundial, europeu, les millors competicions, evidentment, del nostre país. És figuerenc i ens toca potser parlar de bon principi d'aquest hoquei aquí a la ciutat de Figueres. Fa falta, precisament, un pavelló per practicar l'hoquei aquí a Figueres. Sí, perquè les instal·lacions que tenim ara són... No està d'acord amb el hockey, no? Perquè si plou, no podem, perquè estem jugant al Col·legi Sant Pau, gràcies a ells i una mica d'ajuda a l'Ajuntament, podem jugar allà perquè són l'única instal·lació que hi ha a Valles. I s'està mirant ara amb el regidor d'Esports de Figueres de, a veure si poden posar Valles en el pavelló el més antic que hi ha de Figueres, remodelant el terra. Però el problema que tenim és que hi ha massa gent allà, que hi ha el bàsquet, hi ha el futbol sala, i clar, no tenim hores. I ens han promès, ara no sabem quan tindrem aquesta promesa complerta, de que volen fer un pavelló nou, i així es poden treure més la gent, i nosaltres podem jugar allà. Però clar, jo des d'aquí, com més aviat es pugui fer, millor, perquè clar, som mainada petita, com fa mal temps, els pares tampoc els agrada. Però bueno, tenim les circumstàncies econòmiques com estan ara també, i... El que demano aquí és com més aviat, si es pot escurçar 4 mesos, millor que pas allargar 4 mesos. A veure si podem aconseguir-ho i entre tots ajudar. Recordem-nos que vostè va estar en aquesta llista electoral de Convergència i Unió per número 16, no ha entrat perquè evidentment van guanyar per majoria absoluta, però fins al número 12. Per tant, alguna cosa hi deu tenir, deu tenir a dir, no? Suposo. Sí, bueno, perquè, clar, hem fet una bona campanya i també hem parlat de coses d'esports amb el que està de regidor, però, clar, està una mica lligat de mans pel tema econòmic que ja estem passant tots, no? Però, bueno, direm el que deia abans, intentarem... A veure si podem adelantar-ho i a veure si és veritat, perquè si fossin grans no passava res, perquè la fred l'aguantem. Però els nens petits de 5 anys, de 6 anys, això és molt dur, estar jugant a fora, que tots els altres esports, la majoria estan tancats aquí a Figueres. I a més és un esport que va ser dels primers que va haver-hi, a part del futbol, aquí a Figueres, que es va crear. Recordem que vostè va ser un dels àrbitres més reputats del hoquei professional, no? I ara abans dèiem que havia fins arbitrat fins a 1.300 partits de tots els àmbits, des d'internacionals, mundials, etc. Ara en aquestes dues últimes setmanes l'hem vist en plena campanya electoral. Sí. Què és més dur? Arbitrar un partit d'aquells considerats durs o passar una campanya electoral? Passar una campanya electoral, sí? Sense dubte. És la primera vegada que hi era. Bueno, fa 4 anys els vaig ajudar, però amb molt poca cosa. Però aquest any, clar, aquesta vegada he estat a dintre i com que també m'agrada, perquè si m'implico en una cosa o m'implico al 100% o no hi entro. I clar, m'he posat al 100% i recordo que aquesta setmana, els primers dies de la setmana, dilluns, dimarts, dimecres, estava aixafat, vull dir, tots els nervis acumulats surten després. Molta feina que hem fet, bona, perquè s'ha demostrat amb les votacions finals, però, bueno, és una cosa, una experiència més que he tingut. A mi m'agraden molt les experiències i m'ha agradat, sí. Aquesta tardor va publicar aquest llibre, una mica d'autobiografia de tots aquests anys d'arbitratge, que és Jordi Vidal, l'ofici d'arbitrar. És una manera també de fer net? Sí, perquè allà expliques tot el que has tingut, les anècdotes, la vida arbitral que has tingut. He viatjat molt, quasi tot el món, menys Àfrica, és lògic, no? Bueno, podria haver anat a Angola, però no vaig voler anar-hi, per assumptes... Per altres qüestions. I clar, és una cosa
maca d'explicar-ho. I aquestes anècdotes, ens en podria ressaltar potser alguna doncs, que sigui curiosa, que faci curiosa, gràcia. Pues sí, potser t'ha quedat parada, no? Però jo me recordo que vaig anar a fer un partit a... Bueno, vaig arribar a un hotel de Milà i hi havia un partit dels italians contra un portuguès, no em recordava el nom, i quan entro a l'habitació me trobo una noia. Sí, sí, te'n veus com t'has quedat així? Sí, sí. Molt maca, una típica italiana d'aquelles... Guapa. Guapa i tal, bueno. I em va dir que era les relacions públiques de l'equip. I jo l'únic que li vaig fer, com que jo vaig dir això és algo que està tancat en aquí, vés al tanto, no? Jo li vaig dir que la vaig convidar que baixés. Vaig a l'hotel i al cap d'un rato vaig baixar avall i pues, vam parlar, vam i tal, tal. I és Vaya. Una de les coses que vas quedar molt... molt espantat jo mateix, no? De dir, ostres, si em volen fer alguna cosa, fes-ho fora, però no passes allà directament, diguem, no? Però bé, són coses d'aquestes i aquesta va ser una de les... que pot ser que si hagués picat, potser ja no hagués sigut el Jordi Vidal que ha sigut fins ara. Mm-hmm. Sí, sí, aquestes coses, doncs, a vegades se senten a dir que compren àrbitres. Sí, i que influencien, bueno. I etc. El món està muntat així, què hi farem? I tant, què hi farem? Sí, sí. I alguna altra anècdota, doncs, en ple partit, podríem dir, sí, en ple xulet. Partit, doncs, em van tirar un porquet petit dintre la pista, vestit viu. De... Sí, viu, i corrien per dintre la pista. Era un Vic Voltregà, que era un derbi d'Osona, i vam pintat del Voltregà, però dintre la pista. I bueno, fins que no el van agafar, no el podíem, clar. Jo el deia passar per damunt i per avall, i bueno, doncs una cosa... Bueno, vas riure una mica, no? Però bueno, vas dir, ostres, has un poquet tirant allà. Clar. Però què farem? Si més no sobte. Sí, sí, vas quedar parat, però bueno. Són cop, i això, moltes coses, per exemple, un jugador em va fer un petó. Perquè havia guanyat. No, perquè vaig ensenyar una groga. Malament, i després li vaig ensenyar la vermella. Vull dir, m'ha passat moltes coses. Estaria molt... Bueno, no, ho explico aquí al llibre. Per tant, doncs, la gent que vulgui saber més anècdotes, més curiositats, doncs, sí, sí. Pot fer ús doncs, de llegir aquest sí, llibre, sí. Jordi Vidal, l'ofici d'arbitrar. Els beneficis, per cert, d'aquest llibre els vol destinar sobretot al hockey base de Figueres. De Figueres. Sí. Perquè aquí a l'Alt Empordà hi ha afició del hockey? Home, hi havia molta afició abans. Ara hi ha la Jonquera, però la Jonquera ha baixat bastant perquè de tindre un equip a la màxima categoria, ara està a l'última categoria de Catalunya, no? Però bueno, estan fent molt bona feina, que crec que iran pujant de mica en mica, perquè en Coque ha fet molta feina, i crec que en farà més si no plega ja d'una vegada, que ell diu, jo plegaré, però millor que no plegui. Home, i perquè és un bastió. És jove. Sí, un bastió. És molt bo, molt bo. Jo crec que és molt... Per mi sí. Hi ha gent que dubta d'una cosa, dubta d'una altra, però... I aquí a Figueres pues, estem batallant perquè vagi pujant. Ara segurament que l'any que ve tindrem 3 equips de mainada, tots són petits, i és el que costa, eh? Perquè la mainada, sort que els pares encara ajuden una mica. No tots, com sempre, però bueno. Uh-huh. Intentarem que aquest any siguin les pauses més rectes i que s'impliquin més els pares. Perquè el que diguem no és una guarderia. Doncs esperem-ho, que els nanos doncs, vagin agafant afició doncs, a aquest esport, que sí que és veritat que era força punter doncs, fa uns anys i que es va deixar una mica, però a veure si torna a revifar. Sí, ja m'agradaria. A part doncs, d'aquesta campanya electoral doncs, que parlàvem, fa a principis d'hivern i amb la Copa del Rei i ara fa 3 setmanes amb la CERS, també vam poder almenys sentir a radiar algun partit. Sí. Això podrem anar saborejant de tant home, en tant? Home, jo si ells truquen o qualsevol me truca i ens posem d'acord segur. I m'ha agradat, perquè jo en principi una mica gràcia, no? Dic, ostres, tinc que jutjar els meus excompanys i tal, però em vaig mullar i m'ho van dir, no? I t'has mullat, I és que és així, esclar, és a dir, les bones coses i les dolentes, no? Un àrbit me va trucar dient, ho va sentir, va dir, ostres, em podries haver ajudat una mica, dic, home, també és una mica fort per mi, no?
Però, clar, si és una cosa clara, tinc que dir-la. Les coses com són. Com són. I així és, va. Per això he fet sempre a la meva vida les coses... A vegades m'he picat per dir les coses massa clares, però m'ha ajudat a arribar on he arribat. I amb aquesta faceta nova, doncs, no sé, ja veurem, a veure què passa. És una mica també de recuperar... Sí, estàs el més en el hockey, estàs, clar, estàs sí, dins de fora, clar, no? És molt diferent, eh? Molt, molt diferent, molt, no? Molt. Vull dir, ja ho veieu, em poso en política, em poso ara a la tele a comentar els partits, però bueno, sempre m'agrada moure-me. Jo sóc una persona que no tinc por a res, fins que la conec. Doncs molt bé, estarem al cas, com a mínim, pendents doncs, de bueno, aquesta nova cara de sí, sí. Jordi Vidal. A veure com va. Tot. I tant. Gràcies per seguir gràcies i per explicar-nos una mica tot aquest recorregut, aquest background. Gràcies. Molt bé, gràcies, bona nit. Bona nit. Nosaltres amb l'entrevista estem acabant. Ens queda repassar titulars. Avui hem començat amb aquesta campanya contra els incendis. La campanya forestal contra els incendis s'avança aquest any per les altes temperatures, que són 5 graus més elevades del que és habitual per l'època. A l'Empordà el terreny està molt sec i en 10 dies ja s'hi han produït fins a 4 focs. Des de la Generalitat avisen que si no plou, a l'estiu pot complicar-se. La collita de cireres podria augmentar respecte a la temporada passada. Tot i això, els pagesos es queixen que les grans superfícies els marquen un preu més baix que el de l'any passat, que ha passat de valer 12 euros al quilo a costar-ne 5. Per potenciar la cirera de Terrades, els diferents restaurants de la cuina del vent preparen plats amb aquesta fruita. L'escola Eduard Bartolí col·laborarà amb l'Institut del Teatre fent que el centre barceloní treballi directament amb el de Figueres per preparar els cursos i a part també se'n farà un d'especial per a aquells joves que destaquin en qualitats dramàtiques. Aquesta és la primera vegada que una escola municipal aconsegueix col·laborar amb l'Institut del Teatre. La Unió Esportiva Figueres té l'última oportunitat aquest cap de setmana de quedar líder. Hauria de guanyar a l'Horta a casa i el Ripollet hauria de perdre el camp del Canyelles. Aquest ja serà l'últim partit de la Lliga Regional Preferent. Acabem i ja saben que ve cap de setmana i per tant tornarem dilluns amb més notícies. Gràcies per ser-hi, com sempre. Que passin molt bona nit i bon cap de setmana. Descobreix cada dia els secrets de la cuina amb la selecció de les millors receptes elaborades pels nostres cuiners amb el seu toc personal. Tots a la cuina ens ofereix un seguit de receptes on els cuiners ens apropen diàriament a una alimentació sana, variada i divertida. Yolanda Bustos ens ensenya a portar el paisatge al plat. Recepta